i sense ningú problema, en tot el món. Sí, és a dir, hem d'anar ahí. Això que sempre hem anat a fer, jo us ho dic, a tot el món empresarial, jo us ho dic. I ja està bé, perquè encara tenim moltíssima gent, empresaris i empresàries, que encara estan regatejant. En la meva comarca, la nostra comarca, el món del tèxtil, doncs estan lluitant així un sentiment, que se n'aniré a l'arete. Tu el que has de posar en valor és el teu producte. Quan tu poses en valor el teu producte i tens algo que altres no tenen, ja tens. I sobretot poqueta a poqueta fent marca. 127. Hem baixat una barbaritat. 21. I encara no hi ha. I estem sempre al dia. És molt important que les empreses siguin les millores. Comencem per donar la benvinguda, companys i companyes de Mondolín, mitjans de comunicació, autoritats, regidors i regidores, excel·lentíssim alcalde d'Alcira, en Diego Gómez i García, conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, l'honorable senyor Rafael Climent González, benvinguts. Fetes les presentacions oportunes, la pregunta és què fem així? Dic jo, a banda de veure quadros, les instal·lacions, que està molt bé. Bé, doncs jo us explico una miqueta. Estem així per memorar el 20 aniversari de Mondolín. 20 anys donant guerra. Jo no dubto tants, però com si vola. Són 20 anys de sacrifici, d'esforç. Hem crescut com a empresa, però sobretot hem crescut com a una gran família. Una gran família que durant tots aquests anys hem tingut coses bones, coses roïdes, però l'important és que treballant en equip hem aconseguit estar on estem. Tot és qüestió d'actitud, d'organització, en l'inici, avançant, i qüestió de tindre competitivitat i modernitzar-se per a poder continuar per molts anys més. Dit això, jo crec que vaig a donar pas al vídeo, i així anar, doncs, si en detingueu una miqueta, us vaig a vigilar, que estic mirant-ho. Allà va. Thank you.
espero que vos haya agradat el vídeo. Yo supongo que no fa falta dir més. Ahí es dona a conèixer que desde el primer que está netejant el piso fins a gerència, entre todos, hem fet estar on estem y hem durat 20 anys y esperem durar molts més. Dóna pas ara pues, a les intervencions dels nostres convidats. Primer, vull que puixen, per favor, Jorge José Vicente. Molt bé. En primer lloc, bon dia a tots. Conseller Rafael Climent, alcalde del CIRA, Diego Gómez, concejals, personal de Mondolín i mitjans de comunicació. A mi m'agradaria, en nom de tots els treballadors, donar-vos la benvinguda i les gràcies per estar avui ací i perdre un poquet del vostre temps. Per a vosaltres és un honor, és un reconeixement molt motivador en el que s'està validant part del nostre esforç de tota l'empresa i vos agraïm que esteu ací. En particular, també m'agradaria donar-li les gràcies a Jonathan, que no el veig així per allà, perquè al final ell ha sigut el catalitzador i gràcies a que tu has fet el teu, estem tots així. I bueno, m'agradaria, com jo crec que ja s'ha dit tot, m'agradaria dir alguna cosa de Mondolín, que al final pues, és una història que comença fa 20 anys i això és pues, el que estàvem parlant, és com un xocoté vagó de tren, que estàvem 5 persones i a poquet es fica en moviment i la gent que va pujant-se. Cada vegada pues, anem augmentant el número de vagons, cada vegada el tren es va fent més gran, al final això ja és una locomotora, ja estem arribant a molts puestos, estem assignant en la Comunitat Valenciana, però ja estem en Madrid, ja estem en Andalusia, i al final pues, volem fer una empresa de referència, com molt bé dia Gemma, depèn de tots, i jo crec que estem motivats i que estem pues, organitzats per aconseguir-ho. Pues, pues, no res, jo crec que ara en aquest moment el més important és que som 500, més de 500 famílies que depenen de Mondolín i això al final pues, és un orgull per tots. Yo más o menos me sumo a lo que dice Jorge, los agradecimientos por estar aquí con nosotros y bueno, ya nos explica un poquito en el vídeo quién somos, pero voy a dar unas cifras y voy a dar unos datos también pues, para que sepamos dónde estamos. Hemos dicho que sí, estamos, ya sobrepasamos las 550 personas, somos la tercera empresa de la Comunidad Valenciana en el sector. En España hay más de 30.000 empresas, hay microempresas también del sector, pero hay más de 30.000. Estamos dentro de las 60 primeras, es importante una empresa de Alcira, oye, que hemos conseguido después de 20 años dar ese salto. Y muchas veces nosotros estamos en entornos industriales, en entornos empresariales, participamos en algunas asociaciones. A veces nos dicen, oye, el éxito, bueno, el éxito, acabamos de empezar como que te dice, llevamos 20 años y nos quedan muchos más, ¿no? El éxito es efímero, va y viene y lo que hay que estar es renovándose, como decíamos antes, decía el concejal, dice, y cuando se acabe el litio, que es verdad que se va a acabar, ¿qué haréis? Pues bueno, ya estamos pensando en la siguiente. Y eso es lo que está haciendo la empresa. Fuimos la única empresa, somos la única empresa que limpiamos, por ejemplo, detalles, pantallas de cine en España, la única, y bueno, cosas innovadoras siempre de ese perfil. Pero dicen, oye, ¿y de dónde viene un poco? Pues lo hemos comentado antes en la reunión que hemos tenido en el despacho. Todo viene por el personal. O sea, al final nosotros son tres patas las que siempre sobre las que apoyamos. La parte del personal es la más importante y eso lo tenemos, el reconocimiento para ellos, el agradecimiento a que sin ellos no tendríamos empresa. Ellos son la empresa y mucha gratitud hacia ellos y mucho cuidado. A partir de ahí, pues luego buscamos diferenciarnos siendo disruptivos. Pues en este momento tenemos tratamientos ecológicos, o sea, sitios donde antes la gente no pensaba y nosotros hemos pensado ya en todo eso. Y luego devolverle parte a la sociedad. Nosotros hablamos de que estamos muy comprometidos en Alcira, estamos en la de Alcira, estamos con el equipo de las nenas también del fútbol sala, que lo cogimos ya hace también un par de años. Y bueno, apoyamos todas las asociaciones que nos permite apoyar dentro de nuestra economía, pero que es bastante, ¿no? Yo creo que estamos muy presentes en la ciudad, que es de donde venimos, aunque estemos haciendo los grandes. Y bueno, pues al final Mondolín va a ser eso, ¿no? Serán muchos más años, ya llevamos 20 años, haremos la oficina en Madrid y yo lo mismo, los agradecimientos sobre todo al equipo de responsables que hoy está aquí con nosotros, que son los que han crecido, los que realmente han hecho que vayamos teniendo empresa y que toda la gente de la calle pues esté aquí también. Y luego quiero hacer un reconocimiento especial a mi hermana, que es la que inició la andadura en todo esto, es la que nos un poco enroló a Jorge y a mí, ella luego se salió y nos quedamos los dos. Pero bueno, un reconocimiento a ella y un agradecimiento también a mi hermana. No ha podido venir, estaba invitada, pero al final no ha podido venir. Pero le damos el reconocimiento y a mi hermano también por el trabajar con él, porque la empresa es familiar y yo quiero reconocer también. Trabajar todos los días a veces hay muchas discusiones por medio y el equipo lo ve, como en todas las empresas.
pero recompensa. Es maravilloso trabajar con una familia y que la empresa huela a eso, ¿no? Huela a familia, huela a cariño y huela a eso. Pues, el agradecimiento también. Bueno, y sobre todo, aquí tenemos tres trabajadoras de las que empezaron con nosotros. Rosa María, Manoli y Juani. O sea, tres campeonas que llevan con nosotros toda la vida. Moltes gràcies per les vostres paraules. Rega la assistència del nostre excel·lentíssim alcalde d'Alzira, Diego Gómez i García. Jo donar-vos les gràcies per l'acolliment, no? També donar les gràcies al nostre conseller, perquè crec que l'agenda és molt carregada sempre, però bueno, el tindre espais per a poder visitar les empreses, i en aquest cas una empresa de referència per a la nostra ciutat, crec que és important. Crec que tot se basa, en, com heu dit vosaltres, en les relacions personals. No? En convertir una empresa familiar en una empresa de projecció a nivell local, a nivell comarcal i a nivell del País Valencià i sobretot a nivell estatal és molt important. Jo crec que en això som molts cabuts, els alcireis i els cineis, no? En aquest tema, i també bueno, els valencians, perquè també Muro i la referència de la comarca del conseller també en tota l'economia de proximitat, no? I aquesta economia del bé comú. I això és el que crec que és important en aquests moments, no? El que se pugui reconèixer que empreses que innoven, que tenen una particularitat i que a més tenen una projecció important en els seus treballadors i que combinen aquesta visió personal. I després de la pandèmia, lo comentàvem amb el conseller, no? Ja veiem que és important tindre sanitaris, que tindre docents, però també tindre personal de neteja, personal que ens cuida els nostres edificis, els nostres llocs de treball, perquè això també és molt important per a poder tindre una sanitat i una qualitat en el treball. I això crec que és la projecció que dona una empresa com Mondoli. I la referència al país, la referència a la nostra ciutat, bueno, pues agraïu moltíssim, torno a repetir la invitació, a que seguiu tirant endavant. Compteu amb el vostre ajuntament, val? El mateix que nosaltres comptem en la vostra obra social, en la vostra col·laboració directament entre famílies i en Alzira. Bueno, jo crec que la visita del conseller vos va obrir també noves portes per a poder continuar treballant endavant. Però avui toca felicitar a l'empresa per aquests 20 anys i compteu com sempre en l'ajuntament. Moltíssimes gràcies. Gràcies, mos anotem. Jo sé, Gemma, que tota la munte. Sí, i ara, per últim, però no menys important, voldria unes paraules de l'honorable conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, l'honorable senyor Rafael Climent Huerta. Bon dia a totes i tots. L'últim és el que més problemes té. Ja ho han dit pràcticament tot i és complicat. El no repetir-se, però bé, Jorge, José Vicente, alcalde, un plaer, regidors i regidora de l'Ajuntament d'Alzira, tot un plaer estar avui així, no? I també, com no, gràcies a Jonathan, perquè és el que ha fet d'intermediari perquè aquesta visita pugui ser una realitat, no? I ben content d'estar avui així, sobretot per a felicitar-vos. 20 anys demostra que consolida una empresa i també donar-vos l'enhorabona per com esteu fent les coses, no? Perquè no només hem de parlar de què fem, sinó també com ho fem. I per a mi és important el que hagueu fet un plantejament des de l'inici amb l'àmbit de tenir en compte les persones. És fonamental que una empresa tinga molt en compte les persones, no? Donant-los aquesta conciliació familiar, fent que la flexibilitat al final siga més productiva per al conjunt de l'empresa. Atendre també el valor de la sostenibilitat en qualsevol empresa és fonamental, no? Jo sempre dic que la sostenibilitat és la interjecció d'allò econòmic, però també social. Hem de tenir en compte que hem de tornar allò que la societat ens dona també a la mateixa societat. I sobretot hem de pensar en el medi ambient, no? En què hem de cuidar el medi ambient, perquè no tenim un altre planeta, no? De vegades pensem planeta B, no? On està el planeta B, no? Si no el cuidem entre totes i tots serà complicat, no? Per tant, el valor de la sostenibilitat és fonamental també per al teixit productiu i per a qualsevol empresa. I m'ha agradat una cosa que has dit, Esther, el diuen? Gemma. Gemma. Parla d'actituds. I,
I jo pense que per a que les coses vagin a banda de treballar en equip, no? De generar sinergies conjuntament, les actituds són fonamentals per a guanyar reputació. No? L'altre dia una CEO que va treure endavant Indra en el seu moment, penso que diuen Irma Fernández, feia un plantejament de diferenciar entre notorietat i reputació. No? I diu, la notorietat es construeix amb una xequera. Diu, però la reputació es aconsegueix amb fets, amb actituds. No? I per tant, jo crec que hem de guanyar en reputació. Si guanyem en reputació, la veritat que la projecció de, en aquest cas, qualsevol institució, de qualsevol empresa, és fonamental, no? Perquè quan uno guanya en reputació és un referent, és una referència. No? I jo penso que per el que dius és Mondolín està guanyant en reputació i per tant li veig una projecció fantàstica. No? I ja per acabar, posar-me a la vostra disposició, com faig en qualsevol empresa del nostre territori, perquè des de l'administració estem per a cooperar, per a col·laborar, per a fer factible que es generi benestar, riquesa i que a més cohesió social en el nostre territori i que cada vegada pues, tinguem menys dicotomització de la nostra societat. Volem que les persones més vulnerables no ho siguin tant i volem guanyar equilibris, no? I fer que la cohesió en el nostre territori siga un referent per a poder viure dignament. I, per tant, em poso a la vostra disposició, com també estic a la disposició de l'Ajuntament, per a seguir treballant, no? I per a tot allò que puguem fer des de, en aquest cas, la Conselleria d'Economia Sostenible, sectors productius, comerç i treball, doncs ho farem, no? Tenim la possibilitat d'ajudar-vos en l'àmbit de la internacionalització, però també digitalització, és a dir, posar-se en contacte amb l'Institut Valencià de Competitivitat, que depèn del nostre Ajuntament, i també en altres línies d'ajuda en l'àmbit laboral. No? Labora també depèn de la Conselleria d'Economia Sostenible. Estem traient moltíssimes ajudes i, a més, amb projectes que en un principi són transformadors, no? Com el de els 4 dies o 32 hores amb ajudes, que si també voleu ser pilot, pues podeu desenvolupar algun projecte d'aixina i veure si al final es guanya en productivitat, no? Perquè al final l'assignatura pendent sembla ser que és la productivitat per a guanyar amb eficiència, no? En el nostre territori. Per tant, enhorabona altra vegada, moltes felicitats per tot el que heu fet i el que vos queda per fer i dir-vos que des de la Generalitat, des de la Conselleria d'Economia Sostenible estarem al vostre abast. Moltes gràcies. Abans de que escuche la primera guardonada, yo voy a dedicarle unas chocotetes paraules. Es compañera jefa meua desde fa molt de temps, pero a mí es casi como una germana y estimo sensible que lo mío plore. Yo voy a entrar así en esta gran familia, de fet, sustituirla de ella y así que continúe. En compartir molts anys y vos tinc que dir que ella dona tot per la empresa, pero siempre a una alegría que la caracteriza. Per favor, que vinga Manuela Jiménez López. I per a entrega de guardó, Jorge José Vicente. Silenci. Una foto de Gema, quiero decir que a la dura que es la responsable de recursos humanos, es de las enfermeras que empezó también con nosotros la dura, que estamos encantados con el trabajo que está haciendo desde siempre, que esto es un reconocimiento también, pues ya no para nosotros y para la empresa, sino para los que hemos hecho, que han hecho realmente la empresa. Que son ellos con su actitud, porque al final es lo que... Muchas gracias. Ara toca donar lloc a una treballadora de Mondolín, incansable, disposta a tot, valenta i decidida. Tregui un fort aplaudiment per a Juani Cortés Navarro. El excel·lentíssim alcalde de Sira, Diego. Juan és una guerrera de les bones. Jo volia dir una cosa, sí. A veure, jo vull donar les gràcies moltes a tots els jefes
per fa 20 anys donant-me l'oportunitat de conèixer-nos. Estic molt orgullosa d'estar en aquesta família i tinc una frase que sempre dic: jo no treballo per Mondolí, jo soc Mondolí. Bé, i per últim, vaig a dir ja que va entregar, perquè si fiqueu a aplaudir no se'n fereu. Ho entregarà el... qui? Conseller. Que sí, que sí. L'honorable conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, l'honorable senyor Rafael Guillem González. I abans de que isga, he de dir que per a mi aquesta dona és, no és com a germana, és més que com a mare. No per si perquè la vull molt. És, crec que és la mondolimpera en persona, perquè ella va començar des de baix, fent tot el que li diuen, i quasi quasi que mana un poquet més que bé. Sí, plegue l'assistència de Rosa Maria París i Martín. Teníamos clientes pequeñitos y luego empezamos el reto de hacer los clientes más grandes. Junto con ella crecimos y es la que puso el germen de que realmente todo esto sea público. Pues muy agradecido. Yo también agradezco a todos y que sí que es de veres que han tenido el arranque codo con codo y han estado ahí para todo y lo que, pues, como una familia, la veritat, aunque siga repetitivo, pero la veritat. No, es que es de veres. Donar la gran enhorabona a les guardonades. Gràcies a tots i totes per l'assistència i crec que ara pues, vindria bé que a veure si ens han donat una sorpresa i tenim algú per a un tiro. Gràcies a tot l'equip que esteu ací, que no us ha dit res, però hi ha molta gent que està ja molt de temps amb nosaltres també, que està treballant molt bé, que estan per ahí sentats. I bueno, moltes gràcies a tots. De que ens queden, bon dia José, perquè dia on està José? José, que és el departament tècnic, el departament de mídia, teniu que tenir un eslògan. I entonces ha pensat José, pues, avui es comença els pròxims 20 anys de la Facilitat de Cedis. Pues això. Molt bé. Si voleu, m'acompanyeu a mi. Agradecer també l'organització de José, de todo. José, ¿quieres poner el pedazo para José? Ahora que podíeu vindre les tres guardonades. Sí, les tres guardonades, a la foto. Vinga. Mondolim, tant Jorge com José Vicente Hurtado, per a una celebració important, no? No totes les vegades, no tots els anys se complixen 20 anys d'empresa, no? Una empresa que d'origen familiar ha sabut evolucionar i des d'aquesta visió personal i d'aquesta visió de cuidar a les persones, en el sentit de cuidar als seus treballadors i també cuidar a la resta perquè són una empresa de serveis, ha crescut i té en aquests moments més de 500 treballadors. També és una de les empreses punteres a nivell del seu sector en el País Valencià i la seva expansió és important. Avui també contem amb la presència del conseller Rafa Climent, que també dona suport a esta celebració. Jo el que vull destacar és que les empreses de proximitat, les empreses que treballen per al bé comú són les, i que s'especialitzen en concret també en l'especialització que té Mondolim, són les que projecten aquesta visió de futur, no? Molts anys per a continuar treballant en referència com a empresa puntera de la nostra ciutat i de la nostra comarca. He de dir que he d'agrair moltíssim el treball i sobretot bueno, el que compten amb el suport de l'Ajuntament per a qualsevol
actuació que necessiten. Se mos ha fet molt gran, sí. Ens començarem poquet a poquet i quan mos hem donat compte, mos hem tirat i duem 500 persones darrere. Ja que, bueno, i la intenció és pujar a 1.000. Això és el que vol dir. Quin termini? A 1.000 volem arribar. Quin termini? Quin termini? 4 o 5 anys. El que volem. En 5 anys voleu arribar a 1.000 persones? Sí, a 1.000 persones. I traspassant els Pirineus? Pues si fa falta, sí, ho farem. No podeu idea d'obrir altres seus en el resto d'Espanya o...? Sí, no, ahora mismo, de hecho, una de las novedades, y con estos 20 años, lo que estamos haciendo, bueno, pues aprovechando el 20 aniversario, estamos abriendo ya la oficina de Madrid, ya contamos con 60, 70 personas trabajando en este momento, y bueno, es una de las claves para que la empresa continúe creciendo. Pretendemos, sí, hemos dicho 5 años, intentaremos que sea antes, ¿no? Pero doblar el personal que tenemos aquí en esa zona de Madrid y luego acabar de cubrir el ámbito nacional, sí, es el proyecto. Cuéntanos, José, ¿qué tiene de diferencia al Mondolib respecto a otras empresas? Bueno, realmente tenemos algunos servicios que son totalmente innovadores. Hay líneas de negocio que solo tenemos nosotros, que son muy ecológicas, que tienen que ver con el litio y con los pavimentos. Tenemos la limpieza de pantallas de cine que solo hacemos nosotros en España. Pero yo creo que la clave de la empresa y lo que realmente nos diferencia de las empresas de limpieza es lo que ha dicho, porque somos una empresa familiar, pequeñita. Éramos 5 personas en un garaje como Silicon Valley. Pero en la Ribera éramos muy, muy poquita gente y todo eso con esa parte familiar de empresa y con esas ganas y ese empuje, pues lo hemos hecho crecer. Y yo creo que el reconocimiento está en que si la gente realmente está a gusto, estamos hablando con el consejero y con el alcalde, cuidamos a la gente para que realmente estén motivados y puedan trabajar bien. O sea, la empresa es de todos, no es nuestra. Y eso es lo que creo que es lo que nos diferencia. O sea, al final, mirando la vista atrás y viendo un poco el recorrido, creo que la clave ha sido esa y es la que tiene que llevarnos al siguiente proyecto. Y es lo que nos cuesta, ¿eh? Es decir, el esfuerzo realmente no es el crecimiento. O sea, el crecimiento se consigue con labor comercial, pero el ponerlo todo en su sitio y el mantenerlo es un trabajo del equipo. Sí. Y sobre todo la motivación, que es lo que estábamos diciendo, el trabajo fuerte y el trabajo que se nota la calidad, es poder mantener con una empresa con 500 personas esa mentalidad de empresa familiar. Ahí es donde está la clave, donde está el esfuerzo y donde un poco nos reconocemos todos dentro del marco del Mondolib. Un volum de facturació tinguereu l'any passat i si la pandèmia vos ha afectat negativa o positiva? La pandèmia mos ha afectat positiva i negativament, o sigui, mos ha afectat en l'àmbit que han mantingut la facturació. Enguany estarem en 10 milions d'euros de facturació, però el problema està en, sobretot, les baixes. Les empreses de servici han tingut molta baixa, per desgràcia no han tingut cobertures, tot això ho han tingut que fer a pulmó, com se sol dir. Y entonces, pues, todo eso es la parte negativa. La parte positiva, pues, nos ha enseñado a trabajar mejor, porque no ni a una otra. O sea, o trabajes mejor o al final puedes desaparecer. Entonces, yo pensé que estos años y las crisis varias que ha habido, nos ha preparado para trabajar lo que estamos hablando los próximos 20 años y estar más capacitados. Una curiosidad, ¿quin tant per cent de dones teniu? Porque, claro, la neteja, se suposa que ustedes se lleven dones. ¿Quin tant per cent teniu ara de dones y de hombres? Nosotros la paridad la llevamos mal, porque realmente es verdad que tenemos, yo diría que un 80 y algo, bueno, sí, posiblemente llegue cerca del 90% mujeres y el resto hombres. Prácticamente los puestos de dirección los ocupan mujeres, quitando de bueno, pues Jorge, yo y alguien más que representa algún departamento, pero los puestos de dirección los ocupan mujeres y tenemos que buscar un poco paridad en eso también y lo estamos intentando. Es verdad que el 70 y pico, 80% de la empresa también son puestos fijos, o sea, hay muy poquita temporalidad y de esto eso es una de las condiciones que les damos a los trabajadores, ¿no? Intentar hacer que su puesto sea fijo. Casi desde el principio, ¿no? Y entonces la gente ahí reconoce el esfuerzo que hacemos porque yo y que hace la empresa por ese acto y realmente pues, se involucra en el trabajo. Entonces el porcentaje es muy alto. Ahora con ayudas y con otras cosas estamos creciendo un poco más ese porcentaje, pero sería así. Y en cuanto a paridad, eso tenemos que trabajarlo un poco. Somos de los que estamos al revés. ¿Y qué os parece la idea que ha comentado el conseller del tema de los 4 días, 32 horas? Pues fíjate que es algo que llevamos comentando ya desde hace meses. Pensado, o sea, claro, sí. Nosotros no lo, esto nos lo ha comentado y ha salido ahora mismo, pero llevamos ya meses haciéndolo. O sea, nosotros claramente a mediodía, el viernes, la gente acaba. La gente que puede, porque hay puestos de trabajo en los que las operarias tienen que estar trabajando para abrir esos centros de trabajo. Pero donde se puede y donde podemos conciliar, lo hacemos. Y ya estábamos pensando en eso desde hace tiempo. De hecho, aparte del teletrabajo, que ya desde hace mucho tiempo lo estábamos utilizando,
pensamos en esas jornadas también, y pensamos de cara a la gente también, y estamos teniendo esas reuniones a ver de qué forma podemos encajarlo para que sea real, porque al final darle esas condiciones a la gente hace que sus familias pues estén mejor, que es una de las claves también importantes para que ellos estén bien, todos los trabajadores y la gente que participa en la empresa. Pues que su familia reciba algo también por parte de la empresa, y es eso, tiempo con ellos. Desde luego nos lo tenemos que plantear, o sea, aquí hay que pensarlo bien, porque es un paso yo creo que importante, y lo tenemos que hacer con la cobertura de pensar que nosotros tenemos unos clientes que tienen unas necesidades. Y entonces al final hay que balancearlo muy bien para ver qué podemos hacer para que las dos partes, o sea, nosotros siempre decimos que somos intermediarios, o sea, para que las dos partes estén contentas dentro de la situación. O sea, que sí que nos vamos a poner a trabajar. Sí, una empresa importante que están haciendo una tasca, yo diría que fantástica, y a més posan en valor principis fonamentals per a el que des del meu punt de vista i des de que estem al govern estem treballant, no? És a dir, posar en valor la conciliació familiar dels treballadors i treballadores, diferenciar-se. És important que les nostres empreses es diferencien perquè això farà factible que el seu producte pues, siga competitiu i pugui inserir-se en el mercat en qualsevol indret, expandint-se, que és fonamental per a que una empresa davant les persistents crisis que estem patint pues, aguante millor, i després pues, tenim possibilitats amb la seva visió fins i tot d'aquesta internacionalització que nosaltres ens hem proposat, no? I que estem disposats a ajudar des de la Conselleria d'Economia Sostenible i bàsicament des de l'IBACE, no? I atenent a la sostenibilitat, que és fonamental per a qualsevol empresa. Jo auguro que aquesta empresa, si en 20 anys, a la que tenim que felicitar, s'ha consolidat, esperem que d'ací 20 anys estiguem parlant d'una empresa més gran, que hagi seguit generant ocupació, riquesa i benestar al conjunt de la ciutadania, no? I sobretot des de la proximitat, no? Jo el que vull és que les empreses siguin valencianes, que s'arrelen al nostre territori i que no depenguem tant d'empreses d'altres indrets, no? És a dir, realment si volem guanyar en cohesió social i realment sent un territori potent industrialment o en el sector serveis, hem de tenir empreses com aquesta, no? Que generen, com deia, ocupació i que facin factible que l'economia del nostre territori vagi endavant. Gracias.